Bon dia a tothom. Benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya en aquest curs sobre novetats legals i jurisprudencials en matèria de personal laboral. Aquest any 2017 és per nosaltres un any important a l'escola, entre altres raons, perquè és l'any que presentarem la nova llei al Parlament de Catalunya que regularà l'escola i com aquesta escola es desenvoluparà amb majors competències de les que havia tingut fins al moment i sobretot perquè diguéssim, és una adaptació a la realitat que avui dia existeix, no? Que és l'escola per la llei de 1987 deia que era una escola que només es dedicava a la formació de funcionaris. Amb la llei aquesta que presentarem ara en el Parlament, doncs el que estableix és que nosaltres ens dedicarem a formar el sector públic, que no és exactament el mateix, perquè el sector públic és molta més gent que no pas els funcionaris, no? I a més perquè intentarem en aquest sentit que tots aquells estaments, no?, que tenen a veure amb l'administració pública, ja siguin directius, però també famílies professionals, etc., no?, rebin la formació adequada que fins a aquests moments doncs, no abastaven per múltiples i diverses raons que ara no fan el cas, no? En tot cas, estem contents perquè l'any 2016 ens va permetre treballar d'una manera molt clara en aquest sentit, no? Amb la idea de servei públic, amb la idea de que hem d'organitzar una administració de les persones i per a les persones, amb la idea, sobretot, aquesta de convertir, ja sé que a molta gent aquest nom a vegades no els agrada, no?, de convertir-nos en servidors de veritat dels ciutadans, no? La gent dic no li agrada perquè hi ha gent que diu, home, això de servidor públic queda fatal, no? Però perquè, sobretot per la rèmora que hi ha aquí, quan la gent parla de serveis sempre parla d'una altra cosa, no? Però jo crec que, de totes maneres, donar-li importància del que estem parlant és d'allò que fem i no de la condició que tenim, crec que és una cosa molt important. Hem de preservar els drets que tenim com a servidors públics, però al mateix temps hem de pensar com ha de ser aquest servei públic. En fi, aquest any, doncs, a més, sobre s'emmarca, per acabar-ho d'arreglar, diguem, o per acabar-ho d'emmarcar, en el centenari de la mort de l'Enric Prat de la Riba, que és el fundador de l'escola el 1912, no?, per la qual cosa encara, diguéssim, en aquest sentit ens agrada més, no?, de poder fer aquesta renovació al cap de tants anys d'haver-se fundat l'escola, no? I per acabar-ho, ja l'última cosa, la feliç coincidència, és que el màster nou que hem posat en marxa a l'escola, que és el màster de direcció pública, doncs diem que és un màster nou, entre altres coses perquè l'hem renovat completament en el seu interior, és a dir, els seus continguts. És un màster professionalitzador al màxim i per tant vol dir que té un claustre que és acadèmic, però té un claustre també de professionals vinculats a l'administració i per tant no és merament teoricista, que és el que normalment acaba passant amb aquest tipus de màster, sinó que pretén ser un màster basat en els casos i en la solució de casos i per aplicació concreta per qualsevol administració. Fins ara, un dels dèficits que tenia l'escola, perquè és un dèficit estructural que té, a diferència d'altres escoles que hi ha pel món, doncs, per exemple, la danesa, l'holandesa, l'equatoriana, la colombiana, l'alemanya, que tots són centres universitaris i, per tant, donen titulacions universitàries, en el cas nostre aquesta condició no la tenim,
entre altres coses perquè no és una competència que sigui de la Generalitat de Catalunya, sinó que és una competència de moment que és de l'Estat espanyol, no? Però tot i així, nosaltres hem aconseguit que aquest màster acordar-lo amb la Universitat Oberta de Catalunya i per tant, per primera vegada el màster que posarem en marxa a l'escola tindrà una titulació universitària, que en primera instància serà un títol propi de la UOC, però que al llarg dels 18 mesos que dura aquest màster passarem a l'oficialització i, per tant, la gent que faci aquest curs, quan acabi aquest curs, al cap de 18 mesos, al desembre del 2018, doncs podrà tenir la titulació oficial, no, de màster. I això, per mi, crec que és un valor molt important perquè ens posa al nivell de les grans, dels grans màsters que hi ha en el país. Jo, amb sinceritat, i perdonin la xuleria, no, però crec que és el millor màster que s'ha pogut fer, no, i dissenyar en els últims temps. Per tant, qualsevol dels que vulgui inscriure-s'hi el dia 19 de gener tenim la sessió de presentació del màster amb el rector de la UOC, amb la secretària d'Administració i Funció Pública i un servidor per explicar-los. Per tant, en aquell dia ja els explicaré. Però aquí, a més, avui he volgut que el professor Ignasi Beltran sigui de la UOC i, per tant, celebri moltíssim que aquest curs, no, el puguem encetar amb ell, a banda de que és un vell amic dels anys en els quals jo també estava a la UOC, no? I, per tant, celebro moltíssim que avui puguem fer aquesta sessió, que jo no els podré acompanyar perquè tinc ara un altre acte d'aquí exactament 20 minuts, per tant, els deixaré aquí amb el professor Ignasi Beltran perquè comencin la sessió d'aquest matí. Molt bé. Per tant, moltes gràcies, Ignasi. Moltes gràcies. Bon dia a tothom.